perquè anem molt tard, s'ha de també. I què fem, un parell d'hores? Sí, com que s'ha guanyat molt el curs de les persones. Hi ha temps fins a les 4 de 7 o 7. Vale, perfecte. Val. Bueno, ja vas llarg, però... Tens tot el temps, molt bé. Molt bé. Val. Si parlo així, o sigui, cal que parli així? No, no, no pots deixar sobre la taula. Molt bé, bona tarda a tothom, totes i a tots. Estic un repte després de dinar amb aquesta calbreta, amb aquesta sala ben ventilada i il·luminada. Estic millor ja aquí que ells que fora. No sé, eh? Jo soc la Yolanda Fresnillo, soc de la plataforma Auditoria Ciutadana del Deute i així també un nou espai que estic creant, que es diu Econa, precisament una de les coses que volem és intentar generar un espai des d'on es puguin transformar demandes socials, idees polítiques, que normalment es diuen en genèric, en polítiques públiques concretes. I la idea, en el cas de les auditories i del deute municipal, és doble aquesta necessitat. M'havia d'acompanyar l'Enric Pons, que està amb el Josep de Ciutadans Municipals, o si voleu al final podem parlar una mica d'això, però jo la veritat és que no sé en quin moment estan. I en Josep Raventós, que s'havia preparat tota una part que està malalt del plan de pago de proveedores, que això pues, sí que ho he assumit i sí que ho abordarem. No? La idea de la sessió d'avui és fer una anàlisi molt genèric del deute com a eina política, una concreció de quina és la situació del deute municipal a Catalunya, a Països Catalans, i quines casuístiques es donen en el marc de l'Estat espanyol, i a partir d'aquesta anàlisi quines estratègies es poden abordar. No entraré massa en casos concrets, sí que donaré un parell d'exemples d'alguns municipis que han fet coses diferents en aquest sentit, però jo crec que la gràcia serà sobretot parlar d'estratègies, no? Que és la part que jo he deixat pel final. Com que són poquetes, prefereixo que m'aneu no interrompent, sinó que sigui un diàleg, que no pas que sigui jo sol aquí. Jo tinc molt rotllo i puc parlar tota l'estona si fa falta, però prefereixo que no sigui així. Prefereixo que si no esteu d'acord amb alguna cosa, si voleu puntualitzar alguna cosa, si voleu comentar, preguntar, doncs m'interrompeu. La presentació l'he acabat de preparar aquest matí, per tant no està penjada, però li passaré a l'Arnau a veure si la poden penjar després. I sobretot ja no tant la presentació com les dades que he utilitzat per fer la presentació. Vale? Aleshores, començant, el que us deia, no? El tema del deute com a eina política. No? A la plataforma sempre diem que el deute s'utilitza com a eina d'opressió dels pobles, com a eina de despossessió de sobiranies. En realitat el deute no és per si mateix una eina de despossessió, és a dir, el crèdit i el deute són instruments que es poden utilitzar de diferents formes, fins i tot dins del sistema capitalista, fora del sistema capitalista o en altres cosmovisions econòmiques, com des de l'economia cooperativa social i solidària, també s'utilitza l'instrument crèdit i també existeixen deutes. No? Però el que sí que veiem és que dins del marc d'aquest sistema capitalista el deute s'ha utilitzat pels poders econòmics a través de les elites polítiques com això, no? Com una eina de despossessió. Això és així aquí i ara, a Grècia, a Portugal, a Moçambic, a Argentina, a Venezuela segueix sent així. És a dir, no és una qüestió únicament del sud d'Europa i de la crisi actual, sinó que és una qüestió sistèmica, és a dir, el sistema capitalista globalitzat i financiaritzat, especialment des dels anys 70, utilitza el deute com una eina de dominació, d'opressió i de despossessió. Ho va fer durant la crisi del deute dels anys 80 i 90, Amèrica Llatina, Àfrica i Àsia, i ho segueix fent ara, no només a casa nostra, sinó arreu. No? Jo crec que és important perquè les estratègies de les que parlarem avui seran estratègies molt locals, no? molt vistes des de l'àmbit municipal, però jo sempre intento fer aquest apunt de hauríem de mirar el sistema en la seva globalitat i treballar també per solucions o per respostes més sistèmiques i més globals. No? No entrarem massa en això, nosaltres
ho abordem des de quatre perspectives, el deute com a despossessió de sobirania política. Està clar, per exemple, en el cas de la Constitució espanyola i com a través de la pressió dels mercats financers vehiculada a través del Banc Central Europeu en un moment de crisi de deute, és a dir, un moment que hi havia una aparença de sobreendeutament de l'Estat espanyol, perquè ara segueix havent-hi un sobreendeutament, però sembla ser que ja no és un problema, no? En aquell moment semblava que sí que era un problema, pues s'utilitza això, no? Estem sobreendeutats, no ens hem passat con el dèficit, hem de canviar la Constitució i hi ha fins i tot una carta des del Banc Central Europeu al govern espanyol dient només això calmarà els mercats, no? I es canvia la sacrosanta Constitució per garantir que el pagament del deute tindrà prioritat absoluta, no? Hi ha molts altres casos, és a dir, la voluntat dels mercats, de les elites econòmiques per fer avançant reformes laborals o liberalització d'alguns sectors, es transmet cap als estats en forma d'augment dels tipus d'interès i de la prima de risc, no? És a dir, el deute s'utilitza com a eina per transmetre, dir, heu d'avançar en aquestes reformes perquè si no nosaltres doncs, us cobrarem més pel deute i podem engegar o podem fer esclatar una crisi molt més profunda, no? El cas més evident i més recent és el de Grècia, no? Com el poble grec en referèndum diu no a les condicions que li vol imposar l'Eurogrup i la Troika per un nou rescat en realitat del sistema financer grec i l'Eurogrup diu a nosaltres la democràcia no ens interessa, aquestes són les mesures i a més com que heu tingut la gosadia de confrontar-les, les aprofundirem encara més. No? I s'imposa absolutament quines són les polítiques que es poden fer i que no es poden fer a Grècia, no només en l'àmbit financer o econòmic, és a dir, es toca absolutament tot i tot està al servei del que digui la Troika. No? És òbviament una eina de despossessió econòmica o de transfusió de recursos econòmics de les classes populars cap a les èlits, en aquest cas el sistema financer, a través del mecanisme del tipus d'interès. El crèdit i el deute és un negoci, et presten amb uns interessos i aquests interessos són el preu del deute i aquests interessos són l'eina que està fent, no? que es transfereixin recursos que es podrien dedicar a polítiques per a les majories socials i s'estan dedicant a pagar els interessos del deute, no? Ara no ho tinc aquí, però vam fer el càlcul de tots els interessos que s'havien pagat en el deute públic espanyol, que inclou el deute municipal, autonòmic i de l'administració central i de la seguretat social, i crec que eren al voltant de 2 bilions d'euros només d'interessos des de l'esclat de la crisi. No sé si és des de 2005, crec. Des de 2005 fins a 2015 s'havien pagat prop de 2 bilions d'euros en interessos, unint totes les administracions públiques. Clar, són uns diners que directament han anat a engrossir i a salvar a la banca, no? Òbviament és un mecanisme d'agressió als drets socials, s'utilitza el deute per fer retallades en els drets d'accés a la sanitat, a l'educació, i en moltes ocasions, fins i tot governs suposadament progressistes o des d'una posició progressista, es troben en situacions de no poder fer més que retallar, no? Després veurem una mica el cas de Moià, que és un cas on no hi ha una voluntat, almenys explícita, d'aplicar polítiques neoliberals, però si es vol arreglar la qüestió del deute, doncs el que fan és reduir despesa. No? I reduir despesa vol dir reduir en drets. No? Ai, gràcies. I finalment hi ha un tema que normalment no surt, que a mi m'agrada treure, que és com el deute s'utilitza, sobretot a nivell més estatal, però no únicament, com una situació dins d'aquest marc de la doctrina del xoc de la Naomi Klein. No? De dir, bueno,
com que esteu en una situació de sobreendeutament, no? I us, ens hem passat, ens hem, hem viscut per sobre les nostres possibilitats, hem estirat més el braç que la màniga, si no ajustem les nostres economies, la situació serà pitjor, no? El discurs és aquest, es creuen línies vermelles que abans eren impensable creuar. I no només en el tema de drets socials, sinó també, per exemple, en el tema ambiental i d'agressions sobre el territori. Qüestions com Barcelona World, o com el fracking, o com les exploracions petroleres del Mediterrani, o les mines a Astúries, l'expansió novament de mineria, estan buscant or a les muntanyes d'Astúries, o per exemple la mina d'or de Haldikiki al nord de Grècia, no? Que s'ha obert com una condició imposada per la Troika i s'ha privatitzat i hi ha una empresa canadenca coneguda per les violacions de drets humans i l'impacte ambiental de les seves actuacions a Colòmbia, doncs ara estan a Grècia obrint la mina d'or a cel obert més gran de tota Europa en la que pretenen utilitzar arsènic, per exemple, no? el que això suposa d'agressió sobre terra, aigua i aire. No? I per tant el deute tradicionalment s'ha utilitzat també com una palanca per fer avançar encara més aquesta frontera d'agressió en el territori. No? Davant d'aquesta situació se'ns diu, bueno, vosaltres, o sigui, vosaltres, no? Aquest país, aquest municipi, aquest poble, heu arribat a aquesta situació de sobreendeutament, heu de pagar, els deutes es paguen, l'impagament és un tabú, si no pagues cauran les 7 plagues de l'apocalipsi sobre teu, i se't tancaran l'accés als mercats, se't tancarà l'accés al finançament, no podràs avançar i serà una crisi social de grans dimensions. Bueno, davant d'aquest tabú nosaltres també plantegem la impossibilitat de seguir pagant, no? I com el seguir pagant realment són les 7 plagues de l'apocalipsi. No? És el que fa aprofundir la crisi social. No? Aquest és el marc en el que nosaltres plantegem l'estratègia de deute municipal. No? Així com molt general. Aleshores entro en el tema. No? Jo primer em plantejava, bueno, potser la primera qüestió és saber si un ajuntament o un municipi té un deute molt elevat o no té molt elevat. No? Aleshores hi ha diferents indicadors que podem utilitzar per veure si el deute del nostre municipi és molt elevat. No? El menys indicat és el deute absolut. No? Quant devem? Devem 800 milions com l'Ajuntament de Barcelona o devem 800 milions, 800 milions. Jo a partir de 100.000 euros em perdo. I aleshores, mai sé si són 800.000. Abans veia una taula que deia en miles de milions, tantos miles, són no sé quantos mil milions. Pensava, això és molt alt, però sí, o sigui, em perdo. Sembla que són 800 milions el deute de l'Ajuntament de Barcelona, però Barcelona té uns dels deutes per habitant més baixos, per exemple. No? Aleshores, el deute absolut en realitat simplement et diu aquest és l'estoc del deute, no et diu quina capacitat tens tu de pagar aquest deute o si aquest deute és sostenible o no és sostenible. No? Quan abordem la sostenibilitat, l'altre indicador que es fa servir molt sovint és el deute per habitant. Aquí ja dona una mica més d'indicació, però en realitat tampoc és massa indicador perquè podem tenir un deute per habitant molt elevat, però a la vegada tenir molts recursos per poder fer front a aquest deute o que aquest deute no suposi unes retallades o una violació dels drets socials. No? El govern espanyol, a més del deute per habitant, que el fa servir relativament, utilitza això que en diu el nivell d'endeutament. Després anirem una mica a les diferents lleis d'estabilitat i tot això. I el concepte de nivell d'endeutament és el deute viu, el deute que un municipi té en un moment determinat, respecte als recursos propis, als ingressos propis. Això sí que et dona més una indicació del teu deute respecte al que tu pots pagar o no pagar, però segons el que ingressis, si el teu deute és molt elevat o poc elevat. No? Clar, aquest és un indicador que et pot ajudar a entendre la sostenibilitat financera del deute. Nosaltres considerem que hauríem de treballar, i així ho han fet altres companys i companyes a països del sud, especialment a Amèrica Llatina aquest tema s'ha desenvolupat bastant, de desenvolupar indicadors de sostenibilitat del deute.
de sostenibilitat social, de sostenibilitat ambiental, per exemple, pagament d'interessos versus despesa social. No? Quins són els indicadors que ens mostren si realment el deute està sent un problema per avançar en les polítiques socials, les polítiques en favor de les majories. No? I aquí crec que hi ha bastant camí a recórrer de cara a elaborar un discurs diferent, no? Perquè tot sovint ens quedem amb els indicadors que ens dona el sistema. No? Deute per habitant, deute respecte a ingressos propis, corrents, ingressos corrents, ingressos propis. No? Quan busques les dades dels indicadors habituals, que és deute per habitant, deute, ingressos corrents, te les has de fabricar. És a dir, el Ministeri d'Hacienda i Administracions Públiques et dona les dades de deute municipal. Estan publicades les de tots els municipis de 2015, que de fet, suposo que les dels vostres municipis les teniu, jo el que he fet és fer una selecció del deute de Països Catalans, no? I simplement, clar, et dona, això són milions, et dona el total, és el que deia, és un indicador poc significatiu. No? Pues el deute de l'Ajuntament de Barcelona és 836 milions, el de Reus és 221, dius, bueno, per tamany de ciutat potser és molt elevat, però si et vols calcular el deute per habitant has d'anar a l'INI i baixar-te els habitants per municipi i fer la comparativa tu, fer-la tu, ells no t'ho fan, i si vols anar al deute per ingressos corrents has d'anar al... no sé si és el Tribunal de Comptes, no. Els ajuntaments han de donar aquest indicador a... no és el Tribunal de Comptes. El Tribunal de Comptes són els partits, no? Però sí, no. Però hi ha algun organisme de l'Estat? A la Judicatura de Comptes. Sí. I aleshores tu pots anar allà i recollir els ingressos corrents dels que ho han fet dins de termini, la majoria dels ajuntaments no donen aquestes dades dins de termini, i aleshores pues, intentar fer el càlcul. Jo ho he buscat per tot arreu i no ho he trobat, i aleshores el que he trobat és això que us ensenyava aquí, que és aquest càlcul que us deia, a l'Espanyol, que és aquest diari superpoc progressista del... com es diu? El periodista aquest de... No, a l'Espanyol, és del Pedro Jota, és del Pedro Jota. Bueno, pues és l'únic que ha fet això, que bueno, està molt bé, no? Ha fet un mapa a tots els municipis d'Espanya i el deute per habitant és així interactiu. Jo els he demanat, ens passeu la base de dades, però no me hacen caso. I el deute per ingressos corrents, no? En el deute per ingressos corrents, bueno, després si voleu, mira, us ho ensenyo ja, és que aquí no hi ha internet... Ho diria, que no hi ha internet. Hòstia, m'ha desaparegut? On està això? Oh, m'ha desaparegut. Jo tenia les finestres obertes per ensenyar-vos-les, m'ha desaparegut. Bueno, no. Bueno, us passeu l'enllaç aquest. Pots anar, pots posar-te sobre de cada municipi, diguem, i et dona la dada, no? Aquí els negres, en el deute per ingressos corrents, els negres són els que tenen uns ingressos per sobre del 110, o sigui, un deute per sobre del 110% dels ingressos corrents, els vermells entre el 75, ara us explicaré aquestes dades, i el 110, i els verds per sota del 75. Els blancs són municipis on no hi ha dades. I en el de deute per habitant simplement és una gradació de colors cap al vermell, els més vermells tenen més deute per habitant, no? Quines són les casuístiques? Jo he intentat fer com... el govern espanyol ha fet tres casuístiques. Jo afegeixo una, que és... el nostre municipi no té un deute massa elevat, però, pel que sigui, dubtem de la legitimitat d'aquest deute o pensem que aquest deute, tot i que no sé massa elevat, està... impedint, és a dir, no està per sobre d'aquest 75%, que després us explico el que significa, però està impedint fer diferents polítiques socials, o l'origen d'aquest deute doncs es deu a una sèrie de regularitats, de corrupteles,
etcètera, etcètera, no? La segona opció és tenim un deute per habitant bastant elevat, però com que està per sota del 75% dels ingressos propis, no ens hem de preocupar a nivell dels mecanismes que ha establert l'Estat. I ara aclareixo això, eh? El tercer és un deute entre el 75 i el 110% dels ingressos propis o un deute molt elevat que seria per sobre del 110% dels ingressos propis. En els quatre casos, segons la nova legislació espanyola, ens hem de sotmetre a una sèrie de condicions que s'han anat desenvolupant a partir de l'aprovació de l'article 135 de la Constitució. Aquest article va donar lloc a la llei d'estabilitat financera, sostenibilitat financera i estabilitat pressupostària, la llei de sostenibilitat i racionalització de les administracions locals, que és la famosa RSAL, i el text refundat de la llei d'hisendes locals, es diu així, més o menys, diria, que és l'actualització de la llei d'hisendes locals que es va fer, bueno, l'última crec que s'ha fet, el 2014, si no m'equivoco, 2013-2014, no sé. Per exemple, la llei de sostenibilitat financera i estabilitat pressupostària, referendat per la llei de l'ARSAL, diu que si tens superàvit i tens deute, per molt que aquest deute sigui reduït, el superàvit ha d'anar a pagar el deute. Excepte si el dediques, pots dedicar un percentatge d'aquest superàvit a inversions financerament sostenibles. Que aquí jo tinc dubtes de què vol dir, perquè diferents ajuntaments van dir coses diferents, o sigui, entenen coses diferents, no? Però és una obra pública... Iniciar una inversió sense tenir... Vale. Vale. Jo entenia que és que no suposés una despesa corrent a posteriori, un augment de la despesa corrent a posteriori. Ah, vale, però aquesta és la teoria, no? Però això l'Ajuntament de Barcelona, per exemple, diuen que no, que això no... Vale. Però bueno, això per exemple, aquesta norma i altres de la llei de sostenibilitat financera o l'ARSAL, afecta a tots els municipis, tinguis un deute elevat o tinguis un deute petit. Vale? Anem a tots controlar l'increment del dèficit i del deute. No? En canvi, si tens un deute viu per sota del 75% dels ingressos propis, pots endeutar-te amb els mercats financers, amb bancs, pots fer operacions de derivats sense necessitar una autorització del Ministeri d'Hisenda. Ara sí, has de seguir els criteris de prudència financera, que després us explico una mica. Si tens un deute viu entre el 75 i el 110% dels ingressos propis, si et vols endeutar vol dir si vols fer qualsevol operació de crèdit, ni que sigui una operació de circulant, és a dir, de deute a curt termini per poder pagar la liquiditat, per poder tenir liquiditat a l'Ajuntament, o un refinançament de deutes existents que potser fins i tot poden millorar les condicions del deute. No? L'altre dia el Gerard, company que treballa amb l'Ajuntament de Cerdanyola, em deia que ells a Cerdanyola, com que tenen un deute per sota del 75% dels ingressos propis, el que estaven fent era, gràcies a l'aprovació dels criteris de prudència financera, renegociar els deutes amb els bancs en un moment en què els tipus d'interès estan més baixos i els bancs estan d'alguna manera obligats a prestar a les administracions públiques a interessos més baixos. No? I així estaven reduint el pes del deute. Però en canvi, si tu tens un deute més elevat, de forma totalment contradictòria, no pots reduir el teu deute per aquest mecanisme, és a dir, no pots buscar millors condicions amb els bancs, a no ser que l'Estat et doni permís. No? El Gerard em deia que hi havia ajuntaments que no sabien que podien demanar aquest permís i que l'Estat, diguem, estava donant bastanta llum verda a aquest tipus d'operacions de refinançament. Però clar, com que diuen, no, a partir del 75 estàs en una situació de sobreendeutament, no pots endeutar... es bloqueja això. No? Si tens un deute viu
per sobre del 110% dels ingressos propis, no pots endeutar-te. No? També, també pot haver-hi excepcions, i també pots demanar una excepció al, al Ministeri, però això ja és més, més complicat, segons el que... Tot això m'ho explica el Gerard. Quina és la situació al Principat? No he comptat tots els municipis de Països Catalans perquè era molt, però més o menys una cinquantena, jo he comptat 53, però és possible que m'hagi perdut en algun moment, però una cinquantena de municipis estan amb un deute per sobre del 110% d'ingressos corrents, entre ells, per exemple, Mollà era un d'ells, una setantena de municipis, una mica més de 70, estaven entre el 75 i el 110% i la resta estan per sobre del 75%. Per sota del 75%. No? Això vol dir que els municipis catalans estan molt poc endeutats? Pues, no ho sé, la veritat... jo valoraria que sí, però... parlant amb, el, amb aquest company, amb el Gerard, ell em deia superimportant l'aprovació de la resolució sobre prudència financera que es va aprovar l'any 2015 a l'Estat. Per què? Perquè aquesta resolució bueno, diu que tinguis l'endeutament que tinguis, totes les operacions financeres que subscriguin les corporacions locals i els ajuntaments hauran d'estar sotmeses a aquesta prudència financera, que vol dir evitar futurs sobreendeutaments. No? En aquest sentit, es fixa el cost màxim al qual tu et pots endeutar com a ajuntament amb les entitats financeres. Això, de facto, obliga a que les entitats financeres que vulguin fer operacions amb els ajuntaments només poden oferir préstecs amb un tipus d'interès determinat. Aquests tipus d'interès jo no ho he aconseguit entendre, però bueno, es fixa a través d'uns càlculs que tenen a veure amb l'interès del diner mitjà a Espanya, amb el TAE i amb el plazo de vida media de la operació, con un diferencial, bueno, fan una sèrie de càlculs i aleshores tenen una taula a la web del Ministeri on diuen quin és el tipus d'interès segons la vida mitjana de l'operació que vulguis contractar. Que la vida mitjana no és el termini. Jo ho he llegit tres cops, no he arribat a entendre-ho, però bueno, tenen allà com els seus càlculs, suposo que els interventors dels ajuntaments sabran exactament quin és aquest límit. No? Clar, això en realitat és una cosa positiva, és a dir, l'Estat té capacitat, i ho ha demostrat aprovant això, de regular els tipus d'interès als que la banca presta als municipis. No? I ho ha fet a partir de 2015. No ho va fer a principis de la crisi, ho ha fet en un moment determinat. No? Sigui quina sigui la teva situació financera, encara que siguis l'Ajuntament més sanejat de tot l'Estat, has de comunicar mensualment al Ministeri d'Hisenda la teva situació de deute viu, les operacions financeres que has emprès, etcètera, etcètera. És a dir, el Ministeri des de Madrid, diguem, controlen de forma molt més fèrrea la situació de deute dels ajuntaments. No? Això és una taula, és que no es deu veure massa bé, però bueno, que explica una mica tot el que limita aquest principi de prudència financera. Jo aquest tema és un tema que m'he començat a mirar ara, no el conec massa, no sé si algú està en un ajuntament que s'han trobat amb això, però bueno, entenc que és un tema important per això que deia, no? Perquè demostra que l'Estat podia haver actuat sobre el tema dels interessos als quals es fan operacions amb la banca i no ho ha fet fins ara. La Unió Europea va donar uns diners a l'Estat, a 1% que es va, no, als bancs, l'Estat es va posar crèdits i que graven els 5-6% o alguna cosa així. En canvi, ara, quan tu demanes un crèdit, vas màxim a 1,5 més o menys. Si llavors ens anaven a 0,93 més, jo ho digo. Però si et posaven un valor per sobre de 8,5, per exemple, ja no tenies dret a rebutjar-lo. Per dar-los un crèdit. Sí. O sigui, que ha baixat, que l'Estat pot pressionar, si vol, el que passa és que no ha volgut mai. No ha volgut fins ara, però no ha volgut fins ara perquè la banca està en una situació determinada i, per tant, aquestes operacions... Ara entrarem en el tema del plan de pago de proveedores, són operacions que de facto han sigut un rescat a la banca.
fes. Perquè han proveït d'uns diners al sistema bancari gràcies a una sèrie de polítiques públiques. Dins d'aquest esquema, no, tinc diferents situacions de sostenibilitat financera del deute, amb la punta, això no vol dir que els deutes financerament sostenibles siguin socialment sostenibles, aquí jo crec que s'hauria de fer una mica de feina més de relat en aquest sentit, i potser posar alguns càlculs i posar alguns exemples. Però més enllà d'aquesta situació, nosaltres abordem que no tots els deutes són legítims. Des de la plataforma, adaptem d'alguna manera aquest concepte de deute il·legítim que generen les companyes de moviments socials, especialment a Amèrica Llatina, però no únicament, en els anys 80 i 90. Jo recordo perfectament com en el final dels 90, que comencen les campanyes per la condonació del deute, li deien, no? El perdó del deute, que els moviments socials del sud van, en una conferència que es va fer a, crec que era a Dakar, deien, i de fet van trencar peres amb els moviments socials del nord, van fer dues xarxes de deute, perquè deien, no, nosaltres no necessitem el perdó de ningú, no ens perdoneu res, aquests deutes no s'han de pagar perquè no són legítims, perquè són injustos, perquè s'han acumulat en benefici d'unes èlits, d'uns governants corruptes, d'uns governants dictatorials, en favor dels interessos d'unes multinacionals estrangeres, i ara som nosaltres els que hem de pagar, no els paguem, no és que ens els perdoneu, és que no els paguem. No? Aleshores, aquest concepte és entenem que és absolutament aplicable a la situació a casa nostra, hi ha deutes que són absolutament injustos, que els hagi d'assumir la població, les majories socials. No? Per què? Precisament no han anat adreçats en benefici d'aquestes majories socials, o perquè hi ha casos de corrupció, frau, etcètera, que en aquest cas ja no seria només il·legítim, sinó que podrien arribar a ser il·legals, implicats. No? Exacte, sí. Que això també hauríem de veure a casa nostra, per exemple, ahir feia una xerrada amb el Jordi Armadans que parlava del deute militar a l'estat espanyol, no? I com hi ha una bombolla de deute militar que està entre els 20.000 i 30.000 milions d'euros, són molts diners, 20.000 milions d'euros, 30.000 milions d'euros, són xifres que es diuen molt ràpid, però 30.000 milions d'euros és més del que l'Estat gasta anualment en protecció per desocupació, per exemple, no? Per posar una xifra que tinc al cap. I això, diguem, no? L'aparell ja no repressiu, no? Militar de l'Estat ha anat a engrossir el deute públic de l'Estat espanyol. No? Això es podria també aplicar a casa nostra o no? No sé, es podria mirar. No? De totes maneres, quan anem a l'àmbit municipal, nosaltres destaquem diversos casos que segurament són més abordables des d'un punt de vista de treballar-los amb la ciutadania, amb la gent. ¿Vale? Perquè jo, per exemple, penso que un deute acumulat per no voler tocar els privilegis de les èlits i no voler fer una política fiscal progressiva és un deute il·legítim. És a dir, jo no vull augmentar el tram superior de l'IRPF i per culpa d'això tinc uns ingressos inferiors i per tant tinc un deute superior. Aquest deute per mi és il·legítim, perquè és un deute que s'acumula, és difícil de calcular, però conceptualment és un deute que s'acumula per no voler tocar els privilegis d'unes èlits econòmiques. No? Però clar, això és complex. No? Aleshores, anem a casos concrets. Les condicions d'endeutament, el que dèiem, no? Els tipus d'interès que s'estan pagant. No entro perquè entraré ara en detall en el plan de pago de proveedores, que és el cas claríssim, no? Però no únic. Hi ha altres casos en les condicions en les que s'han endeutat els nostres municipis eren condicions abusives, de tipus d'interès, de clàusules, etc. Processos de licitació, contractació pública en el qual la despesa pública ha sigut superior a la que hauria hagut de ser per finançar, diguem, on s'ha obtingut algun préstec per finançar, per exemple, una obra pública i els diners que s'han gastat són més del que haurien hagut de ser, doncs, per connivència de l'èlit política que ha fet
la licitació amb un constructor determinat, amb una empresa determinada, tots tenim segurament casos al cap d'una obra en la nostra ciutat, al nostre poble, que ha costat més del que hauria d'haver costat, i una de les raons és aquesta connivència entre les elites polítiques i econòmiques. No? Després, la construcció d'obra pública o la gestió de serveis, que a través d'externalitzacions o de privatitzacions o simplement de la construcció de l'obra pública, clarament no han beneficiat a la majoria social o per les condicions d'aquesta licitació o perquè no era una obra necessària o una externalització necessària. No? Això que d'alguna manera fa augmentar la despesa del municipi, fa augmentar el dèficit i per tant el deute del municipi. No? I òbviament altres casos de corrupció que impacten directe o indirectament en l'endeutament del municipi. No? Però el cas més flagrant és aquest del plan de pago de proveedores. No? Suposo que aquí tothom sap el que és el plan de pago de proveedores. No, no cal que m'estengui massa... Bueno, és 2012, no? La situació d'endeutament de les administracions autonòmiques i locals és important, tenen problemes de liquiditat i s'acumulen retards molt importants en el pagament dels proveïdors. Retards que en alguns casos eren superiors als 3 mesos i això pues, fa que l'Estat reaccioni. No? Aleshores, l'Estat reacciona posant sobre la taula aquest plan de pago de proveïdors. El sistema funciona de forma que un conjunt de bancs presten als ajuntaments i a les administracions autonòmiques diners per pagar les factures, per avançar el pagament de les factures, i aleshores el que abans era deute comercial amb proveïdors, generalment sense interessos, tot i que en alguns casos hi ha interessos de demora, passa a ser deute financer amb interessos amb la banca. L'ICO, que és qui gestiona tota l'operació, bàsicament el que fa és de garant, no? Garanteix que la banca cobrarà aquests diners, no? Però l'operació, el deute, és amb els bancs, no és amb l'ICO. Clarament és un rescat bancari encobert en un moment en què estem parlant de 2012, en què la banca estava en la situació en què estava, bueno, es fixen uns tipus d'interès que ara veurem quins són perquè es van reduint, però a l'inici eren al prop del 6%, en un moment en què la banca estava cobrant del Banc Central Europeu a l'1%, i per tant aquest 5% és un guany net de la banca sense córrer cap risc, perquè l'operació està garantida per l'Estat. És a dir, si un ajuntament fa fallida i no paga a la banca, l'Estat paga a la banca i l'Estat intervé a l'Ajuntament. No? I una altra cosa interessant, que després veurem dades, és que el plan de pago de proveedores es presenta, sobretot mediàticament, com la resposta per les pimes i els autònoms d'aquest país. No? Les pimes, els autònoms, són maltratats per les administracions públiques, jo crec que la paraula maltractament va sortir, no? I per tant nosaltres posem tots aquests diners al servei, que no és veritat, els diners els posava la banca, però bueno, perquè pugui avançar l'economia de la petita i mitjana empresa. Bueno, clar, el resultat és que qui més ha cobrat són les grans multinacionals i les grans empreses de la construcció i de serveis. No? De serveis de neteja, serveis que ofereixen diferents serveis municipals. No? I per tant, no només ha sigut un rescat a la banca, sinó que també ha sigut un rescat a certs sectors productius, i aquí penso que el tema de les empreses constructores s'hauria de mirar amb lupa qui ha cobrat i què han cobrat del plan de pago de proveedores, no? Fent incrementar la factura de deute dels municipis. El tema del tipus d'interès. Com deia, el tipus d'interès el decideix l'Estat, no el decideix la banca. En realitat és una decisió política feta d'acord amb aquesta banca, no? En benefici d'aquesta banca. L'interès inicial era del 5,95, el BCE prestava, estem parlant de 2012 fins al setembre de 2013, prestava la banca a l'1%, a mitjans de 2013 el BCE durant tot aquest període va baixant els tipus d'interès que cobra la banca fins a arribar al 0,25 al setembre de 2013 i aleshores l'Estat decideix reduir el tipus d'interès del plan de pago de proveedores al 3,3%,
que encara és 13 vegades el que, que s'endeuta la banca amb el BCE. No? A finals de 2014 hi ha un any de gràcia en què els municipis no paguen interessos. No sé si és una, de veritat, jo no entenc massa bé si això és una moratòria o són l'últim tram, perquè l'últim tram de plan de pago proveedor històricament és el 2013. Aleshores, no sé si és una moratòria, si és una, un perdó d'una part dels tipus d'interès, no sé exactament com ho van vehicular, però hi ha un any de gràcia en any electoral, que també és interessant. De... Clar, no? El que us deia, qui s'ha beneficiat? Bueno, això és el total de... de plan de pago de proveedores a tot l'estat 2012-2013-2014, diria, sí, fins a 2014, i com veieu, no? Les grans empreses han cobrat més de 17.000, a veure com va això, estos són importe miles d'euros, no? Entonces són 17.000 milions d'euros, davant de pimes i persones físiques que no arriben als 13.000 milions. No? Però a més, mireu, el, és a dir, els 13.000 milions repartits en 60.000 pimes i persones físiques i 17.000 milions en 652 empreses que tenen noms i cognoms, que m'agradaria molt tenir la llista del que ha cobrat cadascú i veure quines són. No? Fa uns anys, el primer any, en el resultat del primer any van donar noms d'empreses i sortien doncs grans constructores, empreses de serveis tipus Acciona, tipus, però després ja no van donar més els noms de les empreses. Suposo que perquè clar, en aquell moment es va veure clar. No? Per comunitats autònomes, tinc les dades de Catalunya, per exemple, són bastant bèsties. No? A la comparativa, diguem, entre pimes, persones físiques i gran empresa, no? Pimes i persones físiques no arriben als 3.000 milions i en canvi gran empresa són més de, són gairebé 4.000 milions d'euros i són 375 empreses, no? El Tribunal de Comptes de l'Estat ha fet una anàlisi de 34 administracions locals que s'han acollit al plan de pago de proveedores per veure com havia anat el tema i els resultats van ser que en almenys la meitat de les entitats locals fiscalitzades s'havien pagat factures per duplicat a través del plan de pago de proveedores, és a dir, s'havien passat al plan de pago de proveedores factures ja pagades perquè l'empresa pagués dues vegades, incrementant el deute de l'administració pública, del municipi. Que el 25% del total de l'abonat es concentra en 10 empreses, jo no he trobat, no hi ha una relació de quines són aquestes empreses, que una única empresa de neteja concentra el 7% del total del plan de pago de proveedores, realment hi ha uns beneficiaris amb noms i cognoms molt importants, i que s'han donat incompliments generalitzats a les condicions i limitacions que es posaven al plan de pago de proveedores, s'han colat factures amb pessetes, factures que són òbviament falses, factures a entitats del sector públic, només es podien pagar a proveïdors del sector privat. Bueno, es veu que les irregularitats són nombroses. No? El Tribunal de Comptes està fent tornar els diners a aquestes institucions d'algunes d'aquestes factures, amb el que et posen en una situació com a municipi si més no complicada, no? Si tu ets un nou govern que entra en un municipi i revises quines factures s'han pagat amb el plan de pago de proveedores i trobes irregularitats, si ho denuncies, això va en contra de les finances del propi municipi perquè aquests diners no se'ls estan reclamant als proveïdors, se'ls reclamen al municipi, no? Llavors, bueno, és curiós, no? Davant d'aquesta situació, jo aquí tenia unes dades que veig. Bueno, seria una via a estudiar. Clar, segurament el proveïdor que et dirà és que va ser el gestor del municipi qui va cometre l'error. Perquè, no?
és el municipi el que diu quines factures es poden pagar i quines no es poden pagar. La responsabilitat realment és del municipi, no? No ho sé. S'hauria de mirar. Que si hi ha dos... Que has cobrat dos cops. Hi ha un error, com qualsevol empresa privada, tu reclames, o ara millor hauràs de fer ús no, de serveis jurídics de l'Ajuntament no, per reclamar una empresa aquesta, però si l'empresa funciona i està en... Jo penso que sí, no més faltaria, que a sobre tu eres en, no, paguen dues vegades i no reclames. Sí. L'empresa no va facturar, en teoria, de facturar tres números. També era factura duplicada amb diferents números, tant de justificades un servei diferent. Sí, aleshores sí. No, aleshores sí, però... En el cas de per factures duplicades era la mateixa factura que s'havia passat dos cops. En diferents números. Per les llistes de l'empresa, no en diferents números. I... No ho sé. No. Llavors també és una cosa d'intervenció que hem de posar a la seva part. I també a la part política que potser és una factura. Però, Però bueno, aquesta és una cosa mirada ja, dins dels propis ajuntaments. No? Si tot el que s'ha pagat amb el plan de pagos proveedores s'havia de pagar, perquè això... tot el que hagi passat s'ha convertit en deute financer amb la banca. Jo aquí tenia unes informacions que no està sortint, però bé, bueno, digues. Quan parles d'incompliment de condicions, llavors, per exemple, les factures han dit que s'ha públic? Sí. Per què? Què vol dir això? Que les poden pagar? El plan de pagos proveedores, al principi, no permetia pagar factures d'altres ens públics, d'altres entitats públiques. És a dir, si l'Ajuntament tenia un deute amb una empresa pública del propi Ajuntament, no? Deutes entre empreses, o amb una altra administració, per exemple, amb la Diputació, amb la Generalitat, no es podia passar per aquí. I s'ha passat. Es veu que això ha sigut majoritari, que la gran majoria d'ajuntaments han passat per factures amb administracions públiques. Amb diputacions, amb administracions autonòmiques i amb empreses públiques. No. Jo la veritat és que l'informe del Tribunal de Comptes m'ha mirat una mica per sobre, però té molta xitxa, o sigui, és un document a analitzar amb més profunditat, no? Però bueno, dona pistes sobre com abordar possibles irregularitats dins del plan de pago proveedores. No? Vale. Davant d'aquesta situació, no sé per què em falten aquí dades i coses, però bueno, davant d'aquesta situació, 2013, des de la plataforma van començar a impulsar l'aprovació d'una sèrie de mocions que es van aprovar a diferents municipis de Catalunya i després de l'Estat per denunciar la il·legitimitat dels tipus d'interès del plan de pago de proveedores. Es van aprovar a ciutats com Molins de Rei, com Badalona, crec que Cerdanyola també es va aprovar la moció, no? Cerdanyola i altres municipis on bueno, s'instava a declarar aquest deute acumulat per la diferència de tipus d'interès entre el Banc Central Europeu i el plan de pago proveedores com a il·legítim, a abordar una auditoria d'aquests deutes del plan de pago proveedores i impagar aquells interessos que fossin il·legítims, no? Algo així. Sí. No? Aleshores, bueno, s'aprova en una sèrie de municipis, es proposa això, auditoria i seguiment ciutadà del tema, i una denúncia conjunta a entitats supramunicipals. No? Aleshores, davant d'això, diferents persones de la CUP, de les CAPs i d'Iniciativa creen un grup de treball en el que jo no hi era, hi havia el Josep que havia d'estar aquí explicant l'experiència d'aquest grup de treball i en el que no he aconseguit que em passin els informes, on es va fer una sèrie de... Espera, és que això... Ah, això està aquí, vale. EUI i ICV, per avaluar estratègies conjuntes davant d'aquest tema. No? Aleshores, es fan una sèrie de consultes legals on la primera conclusió és que hi haurà impossibilitat de no pagar aquest deute, no pagar
aquests interessos. Per què? Pues perquè per la llei d'estabilitat pressupostària l'Estat es guarda la possibilitat de... si tu no pagues si una administració local no paga un deute, pagar en nom de l'administració local i retirar aquells diners de dels recursos del PIE, de la part dels impostos estatals que li toca en aquest municipi. És a dir, si tu no pagues un deute, és l'Estat qui paga aquest deute per tu i et resta els diners directament dels recursos que et toquen dels impostos de l'Estat. No? Gràcies. Ells deien que es podria fer una denúncia conjunta d'aquestes condicions del plan de pago de proveedores. La proposta era, més que deixar de pagar, ingressar els diners que s'havien de pagar en una caixa a part i mentre durés aquesta situació, però clar, amb aquesta actuació de l'Estat era complicada. L'Estat això ho ha fet en alguns casos d'ajuntaments que han entrat en suspensió de pagaments, és a dir, no que han decidit impagar el deute, però sí que que no han pogut pagar el deute, no? I ha intervingut directament. No? A més, l'Estat en aquestes situacions es guarda la possibilitat d'intervenir l'administració local, és a dir, enviar els seus funcionaris i intervenir l'administració local. No? Bueno, hi va haver una sèrie de conclusions polítiques, les dels límits de la institució i el municipalisme dins del marc legal, jurídic i polític existent a l'Estat, dins d'aquest procés recentralitzador que ha iniciat el Partit Popular, bueno, que de fet ja existia abans, però que ha aprofundit, seria millor, el Partit Popular, i que d'alguna manera la forma d'acabar amb això era un camí més de ruptura. No? Bueno, això en quant al plan de pago de proveedores. No sé si estic parlant molt, si teniu més coses d'això. Davant d'aquesta situació, altres coses que penso que s'han de tenir en compte. No? Una que ja, que d'alguna manera ja ha sortit, és des del municipi valorar o veure o publicar o reclamar, segons la posició en la que tinguis, no? Si estàs en el govern, si estàs en l'oposició, si estàs fora del consistori, qui està guanyant realment amb aquest deute. És a dir, el reclam de fer transparents les dades de qui són els creditors, en quines condicions, quan s'està pagant, etcètera, etcètera. No? En aquest sentit, crec que és molt interessant la campanya que ha fet la gent de la CUP de Manlleu, que tenen, crec que són tres regidores a l'Ajuntament, la campanya es diu La banca ens roba, i han aconseguit, que pressionant a l'Ajuntament, i bueno, perquè l'Ajuntament ha tingut voluntat de fer-ho, que publiquessin els creditors, quan es deu a cada creditor, quan s'està pagant i quan s'ha pagat cada any els diferents creditors. Ells han publicat una sèrie de documents que han enganxat per tot Manlleu amb aquestes dades. Ara estan reclamant l'avançar amb l'auditoria, però la veritat és que el fet que l'Ajuntament de Manlleu hagi publicat aquestes dades és un punt de referència. És a dir, podem anar als altres ajuntaments que es neguen a publicar aquestes dades perquè és informació confidencial, ens diuen molt sovint, i dir, no, mira, Manlleu ho ha fet, Madrid també ho ha fet, és l'altre ajuntament que jo tingui coneixença que ho han fet, són Madrid i Manlleu, i bueno, a Barcelona, per exemple, ho estem reclamant per activa i per passiva, i de moment s'hi neguen, a veure com avancem. No? Però aquesta és una, per prendre consciència sobre la situació, crec que és una informació molt, molt interessant per fer conèixer la gent. No? En aquest sentit, doncs, això, avaluar quines són les condicions de, més enllà del plan de pago de proveedores, d'altres línies de crèdits o préstecs, no?, que està pagant el municipi. Òbviament les que adquireix a partir d'ara estan fixades per aquesta llei de prudència, resolució de prudència financera o criteris de prudència financera, però les anteriors doncs no. Valorar també com s'està fent, què ha passat amb aquelles empreses públiques que amb una gestió irresponsable, corrupta, poseu-li l'adjectiu que vulguin, han acumulat tota una sèrie de deutes que s'han traspassat
el deute municipal, el cas de Vilassar de Mar amb l'empresa SA, la construcció d'habitatge i d'un mercat. Santa Coloma? Ah. No? 60 milions de deute. D'una empresa pública directament cap al deute. Bueno, està vinculat al cas de Tòria. Està Vilassar i tot. Jo crec que aquests són casos interessants a abordar, perquè a més són casos que estan doncs, molt a l'abast de tot el relat sobre la corrupció, diem, no? I són casos que és fàcil de posar sobre la taula i la legitimitat d'aquests deutes. No? En la construcció d'infraestructures municipals, això són coses que la gent de la ciutat o d'un poble, d'un barri, més o menys sap, no? si una infraestructura ha costat molt més de lo racionalment esperable, no? pues començar a abordar la qüestió del deute per aquí, no? Per dir, bueno, realment aquí hi ha hagut comissions, hi ha hagut sobrecostos, què ha passat? Hi ha hagut una mala planificació, no? Què ha passat perquè si es dispari el cost d'aquesta infraestructura i com ha afectat això al deute, no? Aquí hi ha una cosa interessant, que per exemple a Madrid ho han fet les companyes de la plataforma de Madrid, han agafat totes les dades de proveïdors del sistema públic de salut de la comunitat de Madrid, han fet una cosa que li diuen Auditoria Sanitat, han treballat com a xinos, és una mica lleig això, però bueno, han treballat molt, i a través d'un software, és molt espectacular, han dibuixat la xarxa de proveïdors i per tant el mapa de poder del sistema sanitari privatitzat, diguem, a Madrid, no? Mirant la propietat la composició dels diferents consells d'administració i les propietats compartides de diferents empreses, han vist que hi ha una concentració, algo que ja sabien, diguem, però han demostrat que hi ha una concentració absoluta en l'adjudicació a proveïdors, a constructores, etcètera, etcètera. No? Aleshores, això és una feina que a nivell municipal també serveix molt per fer, perquè si hi ha una concentració dels proveïdors amb molt poques empreses o molt poques persones, o aquestes empreses i persones estan vinculades les unes a les altres, és molt probable que hi hagi casos de sobrecost, de tràfic d'influències, etcètera, etcètera. No? I que això hagi derivat en un increment del deute. No? En realitat, ho acabo vinculant tot amb el deute, però tot està vinculat amb el deute i en el fons el que feia broma no fa gaire, de dir, crec que li canviarem el nom a la plataforma i farem plataforma d'auditoria ciutadana, punt. No? De tot, del deute, de la gestió pública, de les licitacions, dels contractes, que al final no és tant mirar el deute, que també, sinó mirar com s'ha fet la gestió i quins impactes econòmics i financers ha tingut això. No? I sobretot quins impactes socials, de gènere, ambientals ha tingut això, més que econòmics i financers. No? Un tema interessant també a mirar és el tema de fiscalitat. No? Aquí bueno, s'obren diferents opcions, no? Amb els IBIs aquests que s'estan experimentant més progressius amb alguns ajuntaments, però per exemple no fa gaire parlava amb un company de la CUP de Berga que deia que, bueno, que ells havien notat, mirant els números, un cop han entrat a l'ajuntament, que les taxes que paguen les empreses proveïdores de serveis de telefonia, electricitat i aigua, aquestes empreses han de pagar una taxa a l'Ajuntament per l'ús del subsol, el sòl i el vol del carrer, de l'espai públic, i aquesta taxa està relacionada amb la facturació que aquesta empresa té en aquella població. Llavors, la dada de la facturació la dona l'empresa i ningú la revisa. Llavors, ells van veure que aquella xifra no havia canviat en no sé quants anys i que la població de Berga havia augmentat no sé quan i que s'estava pagant exactament el mateix, no? I que aquí hi havia gato encerrado. Però clar, no hi ha manera, perquè l'empresa no està obligada a donar les dades per municipi, no? No. L'única manera és sumar el que estan pagant a cada municipi, el que estan dient a cada municipi, perquè per exemple sí que tenim la facturació a nivell de Catalunya, i sumar i dir, no quadra, no? Esteu facturant molt més del que hauríeu de facturar, o molt menys, perdó, esteu pagant en taxes molt menys del que hauríeu d'estar pagant. Però aquest és un abordatge que es pot fer i que hi ha alguns casos d'ajuntaments arreu de l'Estat que ho estan portant a tribunals.
per buscar una manera de que les empreses efectivament paguin el que han de pagar segons la pròpia llei. No? Un cas interessant a seguir, que hagués estat maco que vinguessin aquí, és el dels companys i les companyes de Mollà. Mollà és un dels ajuntaments de l'Estat, de fet, amb més percentatge de deute respecte als ingressos corrents. Havia arribat a estar per sobre del 400%. I a Mollà es va crear una associació veïnal d'afectats pel deute municipal de Mollà, que han posat en marxa l'Observatori Ciutadà Municipal i que han pressionat molt el nou govern, que el nou govern és d'Esquerra Republicana, que ha aconseguit reduir el deute un 200% dels ingressos corrents a través, bàsicament, de retallades de despesa, pel que tinc entès, de retallades de sous, també, dels propis funcionaris. Però una de les coses que ha fet ha sigut establir de forma més sistemàtica i freqüent informes a la població sobre quin és l'estat de les finances del municipi. No? Ha sigut una de les victòries. La gent de Mollà va portar el cas als tribunals, però crec que no va progressar, perquè tinc entès. Però bueno, hi ha diferents temes dins de l'acumulació d'aquest deute i aleshores estan fent aquesta auditoria ciutadana. Ara, per exemple, estan mirant el tema de la privatització d'un escorxador. Bueno, ells van mirant diferents casos i ho van portant a l'Ajuntament i ho van fent públic. No? Crec que és una dinàmica molt, molt interessant. I ja per acabar, això no es deu, bueno, sí, més o menys, he parlat molt, ja per acabar, dos escenaris de futur, bueno, diversos escenaris, no? Què podem fer davant d'aquesta situació? Doncs jo ho he dividit en dos grans escenaris, un autonomista, de seguir amb la mateixa situació que ara, què podem fer, no? I l'altre que és més de ruptura. No? En l'escenari autonomista és evident que si deixem de pagar el deute, l'Estat pagarà per nosaltres, es quedarà els nostres diners que ens corresponen segons els impostos pagats per la ciutadania i, a més, intervindrà les finances del municipi. Doncs aquesta és una opció que qui la vulgui fer, doncs, ahí està, però aquesta és la situació. No? L'altre escenari és seguir pagant, ajustant els comptes per reduir els percentatges del deute si aquests percentatges són molt elevats, renegociar els interessos amb la banca si tenim el deute per sota del 75% o estem entre el 75 i el 110 i l'Estat ens dona permís, això pot fer reduir el nivell de deute. Si tenim el deute per sobre del 110%, poca cosa podem fer, més enllà de retallar, som un municipi absolutament intervingut, podem retallar, podem incrementar alguns ingressos, inventant-nos impostos o fent més progressiu l'IBI o tenim diferents mesures, però poca cosa podem fer. Podem avançar en l'àmbit de transparència, auditoria ciutadana, retenció de comptes i control popular de l'endeutament a partir d'ara, com està fent Mollà, per exemple. No? Per nosaltres l'auditoria té sentit, l'altre dia que era el Pau Llong que feia un comentari de no serveix de res això de l'auditoria perquè mireu què ha passat a Grècia. No? A Grècia es va fer una auditoria i efectivament no ha servit per res. No? Bueno, l'auditoria serveix si hi ha voluntat política de fer-la servir. Si no hi ha voluntat política de fer-la servir, nosaltres la plantegem com un mecanisme d'educació popular i no més enllà, no? Com un mecanisme en el que la gent pot conèixer la situació del deute del nostre ajuntament, del nostre municipi, i com s'ha generat, i si hi ha hagut casos de corrupció, i aquests casos poder-los portar als tribunals, i aleshores hi ha l'estratègia judicial. No? Si tenim cas, si a través d'aquesta feina més d'investigació popular sorgeix un cas de corrupció, poder-lo portar a les instàncies que pertoquin, no? Sigui la Fiscalia Antifrau, sigui altres, Tribunal de Comptes, etcètera. No? Hi ha una altra estratègia dins d'aquest marc autonomista que a mi em sembla interessant també, que és abordar la revisió o la reversió d'aquest encotillament jurídic que ha creat el Partit Popular, recentralitzador d'alguna manera. No? Des de l'article 135 de la Constitució fins a l'Arsal o la Llei d'Hisendes Locals,
bueno, es pot fer una aliança amb altres forces polítiques de l'Estat, amb les segons com quedi, diguem, la balança de poder a l'Estat, i fer un abordatge de que s'han de canviar aquestes lleis. Jo estic convençuda que això està dins de l'agenda, per exemple, de Podem, i per tant, doncs es podria fer una aliança en aquest sentit i anar cap a aquesta banda. Però això, òbviament, està dins d'una lògica, doncs, autonomista, que és Madrid qui regula això, i que el que a curt termini volem fer és que Madrid ho reguli d'una forma diferent per donar-nos més marge de maniobra. No? I nosaltres, per exemple, com a plataforma tenim no només dimensió catalana, sinó que també tenim dimensió de l'Estat, sí que estem fent passes per intentar fer aquest front municipalista contra aquest marc legislatiu del deute a nivell de l'Estat. No? Hi ha ajuntaments com el de Madrid, com el de Cádiz, com el d'Oviedo, que estan, Santiago també, a Coruña, que estan com molt interessats en aquest abordatge, en fer un front municipal per tractar el tema del deute i de les lleis d'estabilitat pressupostària. No? Això seria una opció d'anar-ho treballant. L'altra opció és l'escenari de ruptura. És a dir, el no pagar el deute només és possible, jo només el veig possible dins d'un escenari de ruptura. I dins d'un escenari de ruptura amb l'Estat, amb una sèrie de circumstàncies que puguin envoltar aquest escenari de ruptura. Per una banda, no pagar el deute un municipi sol no té cap mena de sentit, perquè tots són problemes cap a ell. No pagar el deute 100 municipis de Catalunya podria ser un factor que aboqui o que acceleri aquest procés de ruptura. És a dir, no només es podria beneficiar del procés de ruptura, sinó que podria accelerar aquest procés de ruptura si es fa en aquesta direcció. És a dir, no paguem el deute perquè volem trencar amb l'Estat, perquè no reconeixem la llei d'estabilitat pressupostària, perquè no reconeixem les condicions del plan de pago de proveedores, etcètera, etcètera. Això s'ha de fer amb una sèrie de mesures que assegurin l'estabilitat financera del municipi. I la Generalitat de Catalunya ara mateix no està massa en condicions de proveir aquestes condicions financeres. És a dir, no pot fer de crèdit pont, d'alguna manera. No? Aleshores, ens les hauríem de veure, bueno, si tu trenques amb l'Estat, i són 100 per dir una xifra, són un grup de municipis que trenquen amb l'Estat, com cobreixes aquests recursos que l'Estat et deixa de donar? En quin moment de l'any ho fas? Fas quan just t'han pagat, no? I aleshores trenques i poses en marxa una sèrie de mecanismes de recaptació pròpia. És política ficció, però si realment volem trencar, són els exercicis que penso que hem de fer. No? Jo en aquest escenari crec que hem de plantejar-nos quin és el model de finançament municipal a futur. No? I si anar acumulant dèficits i endeutaments és la nostra manera, o si hem de buscar una altra fórmula de fiscalitat municipal per limitar l'endeutament a futur. Això també és algo a plantejar-nos en el marc d'un procés constituent. No? I en aquest sentit, en paral·lel a aquestes accions de ruptura, que ja et dic, ja us dic, són en un escenari ficció, no és una cosa immediata, una cosa que s'hauria de construir, òbviament hem de construir pues, això, no? Una nova fiscalitat municipal, la recuperació dels recursos, és a dir, els municipis si tenen més recursos a través de processos de municipalitzacions poden fer front al seu dia a dia amb més capacitat financera, recuperar la paraula austeritat ben entesa, no? La racionalització de la despesa des d'una perspectiva d'esquerres i progressista, i crec que això també ho hem de posar sobre la taula, i després iniciatives com... Aquesta llista podria ser molt més llarga, he posat quatre o cinc coses, com la qüestió de les monedes locals, és a dir, com la promoció de monedes locals podria, almenys parcialment, cobrir aquesta falta de liquiditat i ingressos que implicaria el trencar amb l'Estat des de lo municipal. Jo crec que és parcial això, però no sóc experta en temes de monedes locals, per tant, o monedes complementàries, per tant, s'hauria de veure. I després l'existència o no d'una banca pública a nivell català que pogués finançar els municipis, a nivell de crèdit, a nivell de donar crèdit. No?
És un escenari que, com dic, és de ficció o no, segons ens el creiem o no. No? L'escenari que tenim ara mateix és aquest altre. És un escenari autonomista on hi ha una sèrie de coses que pots fer i una altra sèrie de coses que no pots fer. No? I jo, en realitat, això és tot el que m'havia preparat per dir. Aleshores, no sé, si teniu... No, ja no sé si preguntes o dubtes, però crec que el debat interessant és tant això. No? A partir d'aquesta situació, què podem fer? No? Què? Com ho veieu? El problema és tindre, no? Tindre informació, no? Per tal de donar-la a conèixer, no? Com tu deies, no? De fer-la servir com una eina de política. No? I ara, per exemple, ja l'experiència que tenim a Santa Coloma és que la justificació d'aquest endeutament, no? Per part de l'empresa municipal de Mepar, no? Que van fer servir doncs, per construcció inicialment de pàrquings, després van anar al tema de la... El tema dels pàrquings es repeteix molt, Tarragona, Mollà... I venda, i això doncs, va servir ja per a lo grosso, no? O sea, per terreny, sol, no? I començar a moure allà el pelotazo. No? Llavors, aquesta informació, doncs, sense mirar, no? I des del govern, doncs, la justificació d'aquest endeutament és per una variació dels preus. No? Quan estem a la cresta de l'aula de la burbuja immobiliària, doncs, el preu del sol es dispara. No? Llavors, quan cau, no? I rebenta, no? La bombolla, doncs, es crea, no? Aquest gap. Però, esclar, aquest gap suposa que l'endeutament de la empresa municipal no és a preu de mercat, és a preu de que s'han fet els contractes. I ahí doncs, no? Hi ha unes plusvàlues, no? I això és el que jo veig, no? la funció, no? que ha de tenir això, més que res per desacreditar i per donar, no? la informació a, no? al poble, no? que veiem, no? que s'ha fet una gestió d'escanes, no? al bé comú, o sigui, que han fet un mal ús, no? dels recursos públics, no? I no sé, s'han aixecat, no? Llavors, aquesta pressió, aquesta, no? Informació és la que s'ha de no? Recopilar, no? I s'ha de posar blanc sobre negre, no? Això és el que tenim, no? O sigui, i la gestió que s'està fent d'això és traspassar, no? Deute, no? d'aquesta empresa a l'Ajuntament. I això, jo el que sí que veig interessant és dels ratis aquests, no? que has donat, no? d'anàlisi, no? Què ens costa, no? l'endeutament i què estem destinant a política social. Això sí que es veu clarament, és una defensa, no? d'una sortida de la crisi que és d'un partit socialista, no s'entén. No? Aquest és el discurs, no? que nosaltres hem de posar, no? i hem de treure al carrer, no? respostes dintre d'escenaris possibles. En aquest sentit, nosaltres tenim un projecte precisament que estem intentant així com recollir recursos i tal per poder fer, per fer un mapa del deute municipal, elaborant aquests indicadors i veient, clar, a nivell de bases de dades de tots els municipis és molt complicat, però doncs amb municipis amb els que tinguem contactes, això com a mínim incloure'ns en aquest mapa i poder fer aquests indicadors, perquè això serveix també si es pot comparar, no? Entre diferents municipis. No? I per tant, bueno, volem treballar en aquest sentit, a veure si aconseguim tirar-ho endavant, però és molt interessant. L'altra cosa és que, clar, en la mesura que processos d'auditoria més oficials puguin anar avançant, oficials en el sentit de que abordin aquest tipus de casos, no? Pues Vilassar de Mar ha tret ara licitació per poder fer una auditoria integral, no només financera, del tema de l'ESA, que és l'empresa pública, que hi ha una vinculació crec amb Deico, i o sigui, està tot ahí com ben emmarullat. Bueno, si de Vilassar o de Ripollet, que entenc que també té aquesta intenció,
o d'altres municipis surten processos que evidencien casos d'aquests i veiem que això és útil, doncs és possible que puguem anar construint tant metodologia com consciència social de que aquests processos són necessaris. Aquest tipus d'auditories, que jo com a plataforma tinc l'obligació de dir que siguin ciutadanes, però bueno, que com a mínim es miri, no? Si no pot ser ciutadà, però com a mínim que surtin aquestes coses. I penso que ara és un bon moment, és a dir, que no ara, però que d'aquí un temps, d'aquí uns mesos, quan aquests primers processos donin alguns resultats, doncs això podria fer que altres municipis que persisteixen molt, perquè són els mateixos que estan en el govern, tinguin menys legitimitat per resistir-se. I l'altra cosa és, com a CUP o com a esquerra del país, posar les eines per poder fer aquests processos. No? Les eines vol dir els recursos humans, per poder anar ajuntament, no tot arreu perquè és molt complicat, però els ajuntaments més destacats a fer aquesta feina des de fora, mirant amb lupa la documentació existent, veient quines eines legals tenim per obligar els governs municipals a publicar aquesta informació que no volen publicar, és a dir, prendre'ns en sèrio això amb els recursos que humans especialitzats, no? Aquestes juristes per fer això, per exemple. Algú que crec que ens falta bastant. No sé. Una pregunta, això és de raça. I estem tot el procés aquest de Mames Illa, que som l'Ajuntament també ho troben important, som molt tercer de rull i tot plegat, també per temes de bona part, per temes de mitjà públic i així. Però en relació al tema de l'aigua, el procés de multiplicació, sí que estem trobant que un dels arguments que és cert, que no hem de veure com ho fem, però sí que és veritat que un dels temes que ens posen a la cara és de dir, vale, com ho farem, no? Perquè no tenim capacitat com a Ajuntament per invertir en la xarxa pública tota la despesa que suposa, que en canvi l'empresa privada sí que pot fer-ho, no? Aleshores, el que s'empresa menja com a holding immobiliari, com a caixa, com a plegat, llavors tenim mig diners que podem invertir quan faci falta, 5 milions els diners que facin falta, no? I a Terrassa, en tant que estem un Ajuntament, un endeutat, tenim aquesta incapacitat. Aleshores, no sé si heu explorat algunes vies, alguna possibilitat, o què és el que tenim el dia de les mans per poder contrarrestar aquest argument, no? I més que ara, que anem cap aquí, que al mitjà i en principi s'ha de treballar la plana de qui té la defecta. La forma de contrarrestar aquest argument és, per una banda, posar sobre la taula que aquest deute és en part a causa d'aquests processos de privatització. L'argument és clarament. Hem privatitzat, tenim menys ingressos perquè hem privatitzat i per tant hem acumulat un deute. No? I que si seguim en aquest esquema, doncs aquesta línia serà cada vegada més divergent. No? Això és com molt lògic. Jo crec que l'altre és plantejar-nos seriosament el tema de a qui han de demanar crèdit, perquè aquestes empreses poden invertir no perquè tinguin diners, sinó perquè poden accedir al crèdit. No? I perquè són les mateixes, no? Acbar i la Caixa, un és l'altre. No? I en canvi els municipis doncs, han d'accedir a la banca amb aquests criteris de l'Estat, no sé què. Bueno, no existeix una banca pública realment forta que pugui fer aquesta funció. No? Jo l'única anàlisi que puc fer ara mateix és aquest, perquè realment la situació és aquesta. En aquest marc autonomista, diguem, és això. I a més que si ho fas com a dins del que et permet fer l'Estat, probablement hauràs de... O sigui, trencaràs amb l'Arsal per el tema de personal, trencaràs amb... O sigui, et trobaràs tota una sèrie de bloquejos jurídics, legislatius a nivell estatal que t'impediran avançar amb el procés. O sigui, segurament en algun moment trauran un estudi jurídic que dirà que no es pot fer perquè l'Arsal diu tant i la llei d'estabilitat diu qual i no sé què, i per tant no podem ampliar el personal i no podem... No. Aquest nivell el que és evident és que no pot fer Terrassa sol. Per exemple, a Terrassa, podríem ser una empresa municipal, podríem crear un seguit d'accions que fossin participades per el conjunt de la població, o sigui, limitades, no hi ha grans accionistes, per intentar aconseguir doncs,
val així, o sigui, si té 5 milions d'euros, digui, doncs, que no siguin accions que màxim de 50 euros, doncs, que participin, doncs, 100.000 persones, amb la població, que les tinguin 5 milions d'euros, que és molt difícil que tinguis, però això, no sé fins a quin punt és possible. Nosaltres estem intentant fer inversions participades, que s'havien de fer, doncs, Anna Caldera de Biomassa, doncs, el que ens pagava un estalvi del 7%, doncs, com que no veiem la via de trobar els diners que no fos un crèdit, doncs, que potser podíem fer, mitjançant inversions participades amb el conjunt de la població, que s'empoderaven ells mateixos i participaven de l'estalvi. I ells tenien un benefici, volíem fer el 3%, però no podia ser, perquè per interès general no es podia donar més del 3% del 1,5% o alguna cosa així, però intentar fer alguna cosa així, perquè entenc per un cantó ja és més rentabilitat que els bancs, però és que realment la discussió que hi ha és de dir, realment això torna al poble i el poble és el que està aportant a l'Ajuntament i a més doncs té... I la rendibilitat no és només això, sinó és el preu del servei després. Aquest nivell, la llei catalana de cooperatives no contempla, perquè tinc entès, la figura de la cooperativa pública de serveis, que la llei andalusa sí que contempla, i Andalusia estan fent coses similars a això amb cooperatives que estan formades per ciutadania, o sigui, població del municipi, treballadors de l'empresa pública i administració. De manera que la ciutadania ha d'aportar en el capital social de la cooperativa i la cooperativa engloba, diguem, aquesta, o sigui, aporta aquest espai de governabilitat més horitzontal. No? És una mica el que tu estàs dient, però amb aquesta forma de cooperativa, que tinc entès que, no sé si Mataró o algun municipi ha fet com una experiència d'això, una mica saltar-se la llei catalana i fent una cooperativa pública. És complicat, hi ha pocs antecedents. Per exemple, nosaltres a la cadena de biomassa ens diuen recomanar a Corinyo que era que féssim una ES, un programa mèdic. Però llavors, va fer-la en COP 57 o així, però això ja ho estàvem parlant avui, aviam si posen aquestes coses o no, però que és... Que hi ha crim per córrer i el problema és que hi ha poca jurisprudència que hi ha sobre tot això. Sí, no, se les han d'inventar. És com les municipalitzacions, fa 4 anys una cosa molt nova i ara el mateix col·legi de secretaris ens va i ho explica ja. O sigui, per què? Perquè les transmissions tots com tots, no? Amb totes les barracances, amb totes les seves limitacions i veiem la part més negativa, però què passa? És una cosa que no pot aturar perquè a més ja està i és el mateix que tot, doncs, quan fem les d'aquestes, però... Volia plantejar un altre tema, perquè a vegades estem des d'aquí a Sabadell, a la Crida de Sabadell, estem al govern, fem pressupostos participatius, donem informació i tal, però de cop volta apareix ja el tema del taurí, que bueno, hi ha unes derivacions que es feien a clíniques privades que tornen a la sanitat pública, i de cop volta apareixen doncs, no sé, 4 milions que ens diuen en un primer moment que són dels romanents, després no és ben bé així, sinó que és que com que estem passant al 75%, doncs ens podem endeutar sense aquestes línies que explicaves. No? I el que em preocupa és dir, ostres, estan d'acord amb l'objectiu, potser, no? que l'Ajuntament s'endeuti amb aquests 4 milions per condicionar l'equipament sanitari, perquè no fem tot això, el procés es fa d'una manera que és d'avui per demà i sense participació de la gent, sense fer un debat sobre aquesta qüestió, no? Que nosaltres defensaríem això, potser segurament, i potser al final la ciutadania doncs, diu, mira, ho comprem, no? Estem d'acord i tal. Però és que s'aprofita això per fer una campanya pedagògica de com estan els números, de què és això i tal. No? I aquestes maneres de fer que és allò, no, ha de ser ara, no? Perquè bueno, hi havia entremig, hi ha la conselleria d'Esquerra, l'alcalde és d'Esquerra i bueno, s'ho van arreglar d'aquesta manera, però dius, ostres, no? És aprofitar, o sigui, fem per una banda, fem uns pressupostos participatius que moltes vegades costa que la gent participi perquè són els més activistes els que participem i el que volem és arribar al conjunt de la població, dius, bueno, paciència, hem de fer poquet a poquet, però ostres, quan hi ha una cosa realment important, que és un tema que segurament mobilitzaria la gent per participar i fer-los a tothom participar d'aquesta decisió, es deixa al marge, no? I això em preocupa. I llavors, quan es planteja el tema, per exemple, d'escenari rupturista, doncs jo entenc que ja és una situació, és un escenari complex, no? Per un costat, perquè no hi ha el suport financer de la Generalitat preparat, no? Però també, per una altra banda, per aquesta part de conscienciació, de control popular,
doncs s'ha de treballar des d'allà i estem molt verds, diguéssim, no? Perquè si vas a una batalla d'aquest sentit, no? Doncs has de tenir algun, un recorregut, diguéssim, abans, no? O sigui, jo crec que ara és el moment de treball, de fer aquest recorregut per poder encarar en un moment un escenari de ruptura amb una certa força. I em preocupa aquesta qüestió, no? Per una banda, es fan coses, però que a vegades moltes coses queden així, no? A nivell una mica doncs, de parador, perquè es toca fer, perquè tal, i realment quan hi ha coses que són de calat, que són importants, no s'estigui. En aquell moment la tendència és la de fer-ho ràpid i ja està, no? Una decisió presa. Home, a nivell del tema de pressupostos participatius, jo crec que és important que ens replantegem quin tipus de pressupostos participatius es posen en marxa i si realment són processos més profuns que inclouen el tema de rendició de comptes permanent, d'accés a informació i per tant de poder decidir, opinar o com a mínim informar-se més enllà de els no sé quants milions que es posen al servei de la ciutadania, sinó en la despesa corrent i d'inversió de l'Ajuntament. Aquí hi ha bastant camp per recórrer i millorar els models que hi ha ara sobre la taula. I com això potser el que tocaria és trobar les eines per explicar-ho millor. Si, per exemple, les infografies que ha fet la vida de la Sabadell per explicar doncs, diverses despeses és molt bona tasca. I això crec que hauríem de compartir moment d'alguna manera dir passem això, si només tenim recursos, tenim personal, mira, la plantilla feta, posa-hi tal i tal cosa, i és molt més visible, però començar tots d'acord. Però per norma, explicar números és molt desagradable i normalment la gent l'acaba passant prescindint. Per què? Perquè són les xifres que van tranquil·lament 2 euros per sobre la teva economia familiar, o 3, fins i tot. Bueno, i que a més és difícil de comprendre com funciona un pressupost d'administració pública, municipal és el més senzill, si ja anem a les limitacions que té, no? No? Quines parelles estan limitades, quines no, no sé què, i això necessita una pedagogia. Pots estar insistint de manera didàctica, que es pugui entendre. N'hi ha explicant que aprenem moltes coses, però anem buscant maneres d'anar explicant. I, doncs, el que expliquen amb el lleu del deute, doncs, tu t'agafes el pressupost del capítol 3 de despeses, pots trobar aquesta xifra dels interessos que es paguen. No sabràs quins crèdits són exactament. Què vols fer? Per dir això, doncs, pressió, una campanya de pressió perquè digui, escolta, finalment són d'aquests bancs, aquests interessos estan al tant per cent tal i tal altre. És remenar xifres, però també a vegades parlant amb el mateix dia, hòstia, com ho fem per aquesta campanya? Que no vagi tothom per dia, perquè al final és, Manlleu fa això, perfecte, brutal, però farà alguna més, tenim les coses per fer alguna més, s'explica el procediment perquè algú més ho faci, això és el que hauríem de fer, anar més a la una i poder fer el mateix amb moltes poblacions, perquè actuem de manera molt autònoma i anàrquica, que cadascú pel seu cantó, a l'oposició i en part també al govern, perquè ens falta coordinació, per tant, una mica això, que és una de les maneres per anar... La vam marcar com campanyes conjuntes, no? Es va fent, però s'ha d'anar, molts cops algú s'il·lumina i diu, faig aquesta, i l'encerta, però al mateix temps pots... És que això és la clau de... A nivell del que deia abans de Terrassa, una altra cosa que crec que és important és demostrar que l'Ajuntament està fent tot el que pot fer per reduir aquest deute. El deute que ja té. No? I en aquest sentit, jo crec que tot sovint aquests refinançaments de deute, renegociant interessos i tot això, doncs fa, no? O temes de noves taxes, o temes de... És a dir, que aquí també vull fer aquest tema. Us he deixat planxats, no? No sé, jo crec que l'important també és poder compartir altres experiències de gent que a nivell dels diferents municipis, no? Això, no? Doncs com ha fet la gent de Manlleu el tema aquest d'obtenir les dades dels bancs, com ha fet la gent que està passant amb Mollà, que està passant amb els municipis on s'estan començant a fer aquestes auditories d'empreses públiques, perquè al final les auditories que s'estan fent és d'empreses públiques. No? Tenir tota aquesta informació a disposició
dels altres municipis perquè es pugui anar avançant, però igual no és res nou, igual que en el cas de municipalitzacions, no? L'intercanvi d'informació sobre el que ha passat en un lloc o en un altre és bàsic, no? Jo a nivell del que proposava, per exemple, de fer aquest front municipalista contra el deute, aquesta és la part del break publicitari. Des de la plataforma volem organitzar el mes d'octubre, segurament serà, no sé si serà 14 i 15 o 15 i 16 d'octubre, que és un divendres, dissabte i diumenge, no sabem si va millor divendres o millor diumenge. Una cosa que li hem dit Audit Fest, Festival de l'Auditoria, li he posat aquest nom així graciós, a veure si la gent ve. Però la idea és precisament aquesta, no? Portar gent de diferents municipis d'arreu de l'Estat, li hem donat dimensió estatal, que estan fent coses diferents al voltant de la gestió del deute, de les municipalitzacions, de la fiscalitat municipal, són els tres, i del tema de transparència, serien els quatre àmbits principals, estem acabant de detallar el programa. I la idea és que sigui una trobada molt pràctica i molt tècnica, és a dir, que realment estigui adreçada a regidors, regidores, estem intentant que vinguin bastants interventors, secretaris, o sigui, gent així que té el dia a dia molt més al cap i que puguin donar respostes molt més concretes, no? I en paral·lel a això, amb un company i amb el suport de la gent de l'Oficina Europea de Podemos, estem fent un manual d'auditoria municipal, no? Que va molt al detall, de dir, bueno, què podem mirar o no podem trobar, quines són realment les limitacions a nivell d'accés a informació pública, un cop hem trobat alguna cosa, quines són les vies per treballar-ho, com hem d'abordar una auditoria o una revisió d'una empresa pública municipal, com hem de fer amb el plan de pago de proveedores. És una guia, serà una mica llarga, jo crec, i es presentarà també a l'octubre, no? És a dir, que estem treballant en aquest sentit per posar sobre la taula eines diferents perquè es pugui avançar en aquests processos, no? No sé. I no sé. No saps què és, no pots interpretar. I això és el pressupost i després està el que s'ha fet, no? O sigui, una miqueta. Traduir aquesta informació, no? Per mitjançant unes plantilles, no? Que tothom pugui, no? Adaptar al seu municipi i poder difondre, no? per l'organització, penso que està allà dins d'aquesta jornada, està allà molt bé per anar familiaritzant-nos, no? I saber detectar, o sigui, que aquest capítol és el que ens interessa i allà demanar informació. Sí. Tindre, no? Eines, no? Per poder desenvolupar més eficientment i més estalviant temps, no? De una vegada puguem, no? Arribar a sistematitzar aquestes. A aquest nivell, la proposta de l'Observatori Ciutadans Municipals va molt en aquesta línia, no? L'Observatori Ciutadans Municipals, o sigui, en realitat nosaltres el que vam posar sobre la taula és un software que es pot lliure i està a l'abast de tothom, que tu pots instal·lar pel teu municipi i allà pots posar les dades de pressupostos o d'execució. I una mica fa això, no? Dibuixa els formatgets, et dona la possibilitat de canviar els noms o de posar definicions i què vol dir això. I aleshores el que incorpora l'Observatori Ciutadà Municipal és una possibilitat de que la gent faci preguntes
respecte a una partida determinada o respecte a una política o sense estar relacionat amb a una partida del pressupost, és una política pública determinada i la gent darrere del de l'Observatori Ciutadà Municipal, que normalment són grups del propi municipi, es compromet a vehicular aquestes preguntes al, a l'Ajuntament i publicar les respostes, el seguiment de les respostes a, no, a Terrassa n'hi ha, Mollà hi ha un, a Castelldefels, a Barcelona, a Sabadell, ah, clar, a Sabadell també, i bueno, és una eina que és una eina. Pots, funciona si la fa servir, si la defons, i està una mica adreçada a això, no? A apropar el pressupost a la ciutadania. No? Jo sé que l'Ajuntament de Barcelona, ja ens vam reunir amb la gerència de pressupost, em sembla que es diu, estan preparant un altre software, que també volen que sigui software lliure, per fer una cosa similar però interactiva, és a dir, que la gent pugui jugar amb els pressupostos i pugui dir, ah, doncs augmento el capítol de no sé què, i surti un d'això i digui, no pots perquè has de reduir no sé quantos, o no pots passar d'aquest capítol a aquest altre, és a dir, que els problemes que es troba l'Ajuntament a l'hora de fer el pressupost ho faci, faci la ciutadania, no? Això existeix a diferents ciutats, no s'ho han inventat a Barcelona, ja existeix, i estan fent com... Que tinc entès, estan fent com una adaptació. No? Aleshores, quan això estigui, a priori, la política de l'Ajuntament de Barcelona, després hem de veure si això és així a tot arreu, és d'aquest software alliberar-lo, no? Per tant, que es pugui utilitzar altres ajuntaments. Això també pot ser bastant interessant. O, per exemple, el que està fent Mollà, de fer les audiències públiques, crec que són trimestrals, sobre l'estat de finances de l'Ajuntament. No? Obligar l'Ajuntament a que un cop al trimestre faci una devolució a la ciutadania sobre quina és la situació financera de l'Ajuntament. I així la gent també s'ha acostumat, no?, a escoltar certs conceptes i certes coses. Jo l'altra cosa que posaria sobre la taula és la necessitat de fer una estratègia molt més àmplia i molt més comuna. No només abordar el meu poble o la meva ciutat aquí a Pio i dir, escolteu, si com a CUP, davant d'aquesta situació, la nostra estratègia és aquesta, no? I si volem avançar cap a un escenari de ruptura, doncs realment ser conscients que des de la municipal a través del deute també tenim una eina de ruptura, no? Que òbviament no pot anar per lliure, ha d'anar juntament amb altres processos. No? No sé, abans deia, el deute és una eina política, l'utilitzen els creditors, però també l'han utilitzat els autors com a eina política. No? La idea aquesta de que si tu no pagues et poses en problemes, a no ser que tu siguis... Si deus 1.000 euros, tens un problema. Si deus 1.000 milions d'euros, és l'altre. Aquest problema és l'altre. I aleshores, prendre aquesta... Això, no? L'experiència d'altres països i en altres situacions ens ensenya això, que només aquests països que s'han... diguem que han afrontat el tema des d'una posició de poder i no d'ordre o com, sense res darrere com Grècia, sinó que no hi estic disposat a anar fins al final, han sigut els que han aconseguit o cancel·lacions o renegociacions o fins i tot no pagar part dels seus deutes. No? I els casos d'Islàndia, d'Argentina, d'Equador, de Nigèria, o sigui, hi ha molts casos, a Dinamarca també hi va haver una crisi, un tema d'impagament de deutes bancaris. La recopilació de tots aquests casos ens ensenyen, diguem, que sí que és possible, però clar, amb una estratègia política i una voluntat política darrere. Un país darrere també, o sigui, com està, com a país pots fer això, un municipi puntual? No, un municipi no. Si ets de cop ja és una altra cosa, com a mesura de força, perquè l'Estat... Perquè l'Estat no sé què, exacte, sí, jo dic com a estratègia conjunta. Bien, no? Però fins i tot dins del marc
autonomista, eh? Si 200 municipis de l'estat, no cal que siguin 500 o 100, en un mes determinat es neguen a pagar els interessos del FLA, del Plan de Pago de Proveedores, amb un posicionament públic envers això, denunciant el tema, jo em resulta difícil creure que això no tindrà un impacte sobre la legislació espanyola, com a mínim, no? I una necessària renegociació d'aquests interessos. Però clar, el que aconsegueixes amb això és reduir els interessos del Plan de Pago de Proveedores, no és acabar amb el problema del deute, ni trencar amb l'esquema. I ara, per molts ajuntaments això ja és molt, però... No sé. Pues si voleu deixar aquí, ens estem assando a todos. Estic una mica... Bueno, gràcies.